L'acte d'avui, com sabeu, és una taula redona per parlar d'Enric Valor. El títol de la taula és Enric Valor, un castelló universal. I tots sabem quina és la infrahistòria que ens ha dut el dia d'avui ací. Ho faríem de gust, crec jo, tots, perquè Valor ja s'ho mereix, però els actes esdevinguts ací al poble darrerament diguem que ha motivat encara més a aquest acte. Pel que fa als que ens sentem ací a la taula, doncs mireu, tinc a la mà esquerra l'amic Carles Mulet. Ara després deixaré que ell sols es presente. Sols dir-vos que és un home molt, molt agradable, però també molt pillo. Aneu alerta el que us diu. Ell és com aquella rondalla de Valor del jugador de Petrer que va ser capaç d'enganyar el dimoni. A la dreta hi ha Tomàs Llopis, ja el coneixeu també. Bueno, també. Ja el coneixeu de quan vàrem realitzar el simposi, que jo crec que va fer una ponència més que magnífica sobre els personatges de la novel·la de Valor. Bé, jo m'agradaria començar la taula preguntant-los a un i a l'altre quin va estar el primer contacte amb Valor, bé amb ell, bé amb la seva obra, i que d'aquesta manera, parlant ells, ja també aniguem coneguent-los. Comença jo? Tomàs, com vulguis. Bé, jo el primer contacte que vaig tindre amb Valor va ser amb Valor, bueno, va ser personalment amb ell. Estic parlant aproximadament de l'any 69, segurament devia ser l'any 69. Jo en aquella època tenia els meus 15 o 16 anys i estava subscrit a una revista que es deia Gorg, que la feia el senyor Senent a València i que tenia la seu aquella revista a la gestoria Senent que hi havia al carrer Colom de la ciutat. Aquella revista era una revista bibliogràfica, vull dir, era una revista per a vendre llibres, per a informar de llibres i per a parlar del país. No sé si algú la recorda, crec que sí, almenys la gent de més edat, possiblement sí. I total que jo rebia la revista i comprava llibres per correu, però un dia vaig anar a València i dic, vaig a veure, vaig a comprar llibres allà personalment. Vaig anar a la gestoria, vaig dir si allò era Gorg, i em van dir que sí, em van baixar al soterrani de la casa, i em va atendre un senyor. I aquell senyor, molt agradable, podeu imaginar-vos que era Valor, però jo no ho sabia. Tenia, per allà estava tot ple de revistes, muntons de revistes, i dic, això són les revistes, és el número pròxim? Diu, sí, ha tardat a eixir. Em va dir, diu, perquè han tingut problemes amb la censura. Diu, clar, et poses a escriure, escrius i escrius i escrius i respires, però clar, després ve la censura i mira, tenim complicacions. I bé, aquella va ser la primera volta que vaig parlar jo amb Enric Valor. Després vaig saber que era ell, vaig veure una foto, al peu de foto, deia Enric Valor, dic, home, jo he parlat amb Enric Valor. I això va ser per a mi molt agradable, sobretot perquè vaig trobar que era un home d'un tracte exquisit. Bé, no anem a descobrir ací al seu poble aquestes coses, però a mi em va aparèixer un home molt agradable, d'un tracte exquisit, i que després quan vaig començar a llegir les seues rondalles i tot això, em va aparèixer un magnífic escriptor. I això va ser el primer contacte que vaig tindre. I després vaig saber també, però això no ho sabia, que jo feia els cursos de llengua de l'Orrat Penat, i eren uns cursos en què tu enviaves el teu full d'exercicis a l'Orrat Penat i te'l retornaven corregit. Després, com que he mantingut correspondència amb Enric Valor i tot això, he vist que les correccions me les feia Enric Valor també, però jo no ho sabia. Vull dir que van ser uns encontres casuals, però que els recordaré sempre. Carles, home, jo el contacte primer amb Enric Valor és un contacte literari, no personal, sinó la lectura de les rondalles. Quan van aparèixer les rondalles en l'editorial de l'Estel, i les tapes blaves, jo tenia pues, l'edat de Tomàs, anava a un mateix institut, i és de les primeres lectures que vam fer en valencià. La revista Gorg va aparèixer un dia allà a la plaça del meu poble, una paradeta que hi havia una revista en valencià i no hi havia pràcticament res, no? I aquella revista que també subministrava llibres, tu els demanaves i te'ls enviaven, els comprades. I un dels primers llibres, dos primers llibres que vaig comprar jo en valencià segurament, que recorde, van ser
les rondalles d'Enric Valor, l'últim ser de Maria Ibars, que també estava allí, i l'Església Valentina i l'ús de la llengua vernacla de Vicent Miquel i Diego, que era un xic també nascut al meu poble. Aquests crec que són els primers llibres, aleshores tindríem doncs, 14 o 15 anys. I va ser aquest contacte amb Enric Valor. Després ja durant la transició, que jo vaig tindre doncs, un cert activisme polític i tal, sí que el recorde ja personalment d'haver-me'l presentat i d'haver estat amb ells en actes, un home molt compromès en la democràcia, en la transició, en els moviments d'esquerra, i en aquest sentit sí que he tingut l'oportunitat d'estar en ell, en actes de solidaritat i tal. I més avant també, perquè vaig estar treballant, vaig fer treball d'investigació sobre Maria Ibars, una escriptora de Dénia, i que estava molt relacionada amb el grup de Carles Salvador, i vaig parlar amb la filla de Carles Salvador, vaig estar en sa cara, vaig estar un temps treballant allà amb ella, i vaig saber de la relació entre Enric Valor i Carles Salvador, després potser no en podem parlar, i vaig parlar amb Enric Valor per veure què en dia de Maria Ibars i de Carles Salvador, i em va donar pues, molta documentació, perquè és un home que en sap molt i que ha estat en el centre de tot el moviment valencianista cultural de la postguerra, i de fet pues, em va donar orientacions molt sòlides, i més avant pues, ja ens hem vist en molt. Estant jo en el meu poble Pedreguera actual, però també li van donar el Premi d'Honor, el Premi al Mèrit Cultural, i va vindre a replegar-lo, va anar a fer el nostre. I han tingut una relació esporàdica, però sí que l'he pogut veure més voltes. I sempre t'impressiona la seva personalitat, aquesta bonomia i aquesta sabidoria que té, i ha sigut un exemple per a tota la nostra generació d'estudiosos de la llengua i d'amants del país. Bé, aquesta vesprada també havia estat present Emir Casanova, ja ho havíeu vist els cartells, ha telefonat i escoltant la seva presència, i és impossible venir, i si de cas el paper d'Emili, ja, pel que fa a la llengua, ja anirem entre tots dient alguna cosa. A veure, Carles, comencem per tu ara. A veure, parles de la bonomia de Valor. Jo m'interessaria molt que parlares avui, que parlarem sobre el seu civisme com a valencià. De fet, ja en la carta que vaig enviar ja t'ho insinuava. Volies a veure sí. Com li podem... Jo crec que després podrem parlar, segurament, molts dels que esteu així, les coses que anem a dir nosaltres les conegueu. Inclús pot ser més que nosaltres mateix. Sou paisans i molta gent d'ací interessats també per la llengua, no sé fins a quin punt les coses que ho diguem ja vos sonen o les conegueu, inclús les podríeu estar així vosaltres parlant, no? Enric Valor, sobretot, i el primer que li hem d'agrair, i que és una cosa impagable, és la seva obra literària. La seva aportació a la cultura del nostre país i, en general, a les lletres catalanes. Hi ha gent que té sort i naix en un país normal i és un gran escriptor, com ho és Enric, i pot fer una gran obra. I altres tenen més mala sort. Els valencians tenim molt mala sort i hem de fer cap a tot, perquè resulta que hi ha un país per salvar i per regressar i una consciència per expandir, etc. I tenim una sèrie de gent que podria fer una obra molt més gran i pot ser, ha de fer moltes coses que en un altre país normal les faria un altre, però que com som quatre hem de tocar tots els papers de l'auca. Carles Salvador, que és, ja ho veurem després, pot ser un home molt vinculat també a Enric Valor, ja quan la República va fer un escrit en el que parlava jo sóc un polític de l'idioma, i fem cursets, i fem gramàtiques, i fem narracions perquè no hi ha narradors, i fem poesia perquè no hi ha poetes, i anem a fer xerrades per els pobles perquè hi ha que explicar a la gent qui era Jaume I. En aquest sentit, hi ha tota una generació, la generació de la postguerra, una sèrie de gent que són un esclavó, que en condicions molt difícils van mantindre la flama de la il·lusió de que els valencians som un poble diferenciat, de que tenim una cultura, un passat i un futur possible, i de dignificar la llengua. I són persones que han hagut de fer una obra en condicions molt difícils, s'han hagut de dedicar a altres coses que no eren la seva vocació principal perquè algú les havia de fer. I teniu el cas d'Enric Valor, que igual és un home compromès en la batalla cívica i cultural, en un cert compromís polític, un gran escriptor, però també un gramàtic important, també dona classes, també corregeix, també traduïs aquell que escriu en valencià i ha fet les primeres proves però encara no sap ell i ho traduïs, i ho fa en valencià per aquells que l'obra d'aquell, i va per ahí fent xerrades, i d'alguna manera ho porten tot avant. Nosaltres en la nostra comarca tenim altra gent, a un altre nivell, doncs Bernat Capó, tota una sèrie de gent que ara tenen 60, 70, 80 anys, alguns d'ells han mort, i que han fet una tasca de salvament, en circumstàncies excepcionals del país, cívica, cultural i política. En aquest cas estaria Enric Valor, jo penso, és una de les persones més destacades en aquest sentit.
si haguera tingut sort de ser un francès o un portuguès, pues a lo millor ara estaríem parlant de si donen el Premi Nobel avui o el donen l'any que ve, i tindria una obra més sòlida i tindria més coses, però el País Valencià sense Enric Valor, com sense Joan Fuster o sense Sánchez Guarner, pues no seria el que avui és, que sense ser cap de gran cosa, pues tenim unes condicions millors que les que tenia ell. I tenim l'obligació, els que estem en la tasca, perquè estimem la llengua del país, de passar a les generacions que venen en condicions encara millors. En aquest sentit, jo penso que mai es podrà agrair prou a aquesta persona aquest compromís. A més, un compromís conseqüent, des de ben menudià, en plantejaments democràtics, de progrés per al poble, per al país, de compromís polític, compromís social, de treball continuat. No sé si ara el moment d'anar fent el repàs, podríem veure el seu treball quan dins del ratpenat, junt de Carles Salvador, els cursos de llengua, que són una fita mai prou valorada, poc coneguda, però molt important, en aquelles condicions dels anys 49, 50, 59, 60, els anys més difícils. La tasca que van fer per, des de l'única institució en la que es podien fer coses per alfabetitzar a la gent i per divulgar la llengua, etc. El seu treball de recuperació de la cultura popular, de les rondalles, aquesta visió de cara al poble, no elitista, i de veure que en la llengua la té que salvar el poble, que només en la conscienciació general es pot salvar la nostra cultura. Jo crec que això és una de les, com dius tu, la vessant cívica, la cívica de valor, que és... I tu, Tomàs, com ho veus allò del civisme de diferència de valor i també la seva aportació a la narrativa, sobretot a la narrativa catalana? Bé, del civisme ha parlat Carles i vaja, jo subscric absolutament totes les coses que ha dit. Crec que és un home a qui quan li hem demanat alguna cosa sempre ha estat amable per això. Diré només un detall perquè vegeu aquestes coses. Tenim la sort d'haver fet a l'Institut d'Estudis Comarcals de la Marina Alta vam fundar l'Institut d'Estudis Comarcals de la Marina Alta, ara farà uns 10 anys, no, ja en fa quasi 15, i vam dir, bé, farem una revista de literatura. Fem la revista de literatura i dic, bé, el primer número, a qui li dedicarem monogràficament el dossier que fem? A Enric Valor. Jo em vaig posar en contacte, em tocava a mi fer aquella feina, em vaig posar en contacte amb Valor, em va atendre magníficament, i va estar sempre darrere de tot el procés de producció d'aquell dossier fins al punt que li vaig fer una entrevista i va ser una entrevista que va durar, no ho sé, transcrita literalment, no, deuen ser unes 30 pàgines, perquè vol dir que són 2 o 3 hores d'estar parlant ell i jo. Sí, és un gran conversador, per això. Total, que quan vaig fer allò, diu, i com, què faràs? Dic, no, jo ho transcriuré. I és un home tan rigorós en aquestes coses que em va demanar que li passara el text per a mirar-lo. Me'l va tornar i mal més te'l dir-ho, em va felicitar per l'absoluta fidelitat i no sé què i no sé quan, però sempre amb la voluntat d'ajudar. I no era, crec jo, perquè estàvem parlant de la seva obra, sinó perquè crec que és un home que, junt al seu civisme, té també la voluntat de fer les coses ben fetes. Parla, naturalment, de la qüestió literària i tot això. Per a mi és exemplar, si parlem de civisme, que un home a la seva edat siga, tinga força encara i ànim per a continuar escrivint, per a eixir al carrer quan toca, per exemple, en una qüestió que afecta a tots els valencians. Estic pensant en aquella famosa operació del sureste que es va intentar muntar fa uns quants anys. Enric Valor va ser dels primers que va dir, no, Alacant és important, Alacant forma part d'este país, Alacant no es pot disgregar. Jo crec que això és important. Per què? Perquè això era una reivindicació que havíem d'assumir tots els valencians i valencianes, siguem del partit que siguem. No podem permetre que es desmembre el país. I en aquest sentit, que Valor, a la seva edat, i sempre, però ara també, es mantinga fidel als seus principis de sempre, crec que és un exemple de civisme que hem de seguir i que hem de reconèixer. Quan abans us parlava també de Valor, i no sé, jo en Valor observe
en este país nostre, que tan fàcil és que la gent, com si diguem del puntet, no? que ràpidament es desmarca dels arrels, no? És impressionant com, per exemple, parlen de valor, parlant d'ell, donant com a un exemple d'honestedat intel·lectual, d'honestedat d'amor a la terra, de passió per la llengua nacional. No sé, aquestes frases referides a valor, l'última és de Pitarch, la va dir així al simposi, la d'honestedat intel·lectual de Josep Iborra, la d'amor a la terra és també de Pitarch. Tot això, no sé, en una situació de normalitat com vivim avui en dia, què pinta per ell? Què pinta valor a ell? Jo crec que valor compta. Jo és que, clar, em disculpareu, però no voldria tampoc parlar en pla tècnic de la seva obra. Crec que no és el moment, ja vam fer un simposi i en aquell moment vam estar parlant a aquest nivell. Però hi ha algunes coses que són molt importants des del meu punt de vista. En primer lloc, parlem de l'afició, de l'amor a la llengua i a la literatura. Jo crec que a la base d'un bon novel·lista, de tot novel·lista, hi ha en principi un bon receptor de literatura oral. Vull dir, alguna persona que en un moment determinat li hagi fet entrar el gust per contar històries. Enric Valor ha tingut la sort de ser de Castalla, ha tingut la sort de tindre una mare, com ell conta moltes voltes, que li explicava les novel·les. Castalla és una societat on, segons Valor, determinades classes socials o alguna capa social llegia, i llegia molt, i tenien una bona base cultural, i això va fer que en un principi li entrara a Valor el gust per contar històries. De fet, ell explica que quan tenia molt pocs anys va escriure una novel·la, que era El secreto del castillo, crec que es deia, una novel·la que diu que la va començar un poc per influència del seu pare, per una màquina d'escriure que li havíem comprat, en fi, va començar a escriure aquella història en castellà, El secreto del castillo, i ho va deixar perquè, diu, em vaig emportar els personatges a Itàlia i després no sabia com tornar-los a casa, vull dir, li va fallar tot, no? Però ja tenia, era una criatura, ja tenia afició per contar coses. Per tant, la primera qüestió crec que és eixa. I la segona qüestió és el gust per la llengua. El gust per la llengua és una sensibilitat especial, és a dir, és assaborir les paraules, com s'assaboreix un menjar o un bon vi. Jo crec que això és una qualitat que tenen determinades persones i, per desgràcia, no totes. L'idioma parlat i l'idioma escrit. L'idioma de Castalla, bàsicament, que és un idioma que encara avui es manté amb una gran vitalitat i amb una puresa important. Però, sobretot, hi ha un detall també de la biografia de Valor que després jo he pogut veure, que és que ell parlava, diu, de menut, parlava amb la gent que hi havia a la muntanya, a la serra, els carboners i tota aquesta gent que diu que hi ha pastors, etc., que hi havia a la serra, i que aquella gent tenien una forma de parlar, un idioma encara incontaminat, pur i preciós, que ell va saber valorar. I això va ser també el que li va donar el gust per l'idioma. Més tard, gràcies a Adrià i gràcies a Valor també, jo he pogut tindre una experiència curiosa. Jo vaig pujar a les Fermoses i vaig veure com està allò. Com està, vull dir, està realment lluny, està alt, està difícil d'accedir. I clar, justament les Fermoses i alguns dels topònims de Castalla han servit per a conservar precisament aquest idioma nostre tan pur i tan ben conservat. I això ell ho va saber valorar i ho va aprofitar per a la seva obra. Més tard, clar, no sé si m'estenc massa en aquesta qüestió, més tard hi ha el tema de la literatura oral i la literatura culta, perdó, la literatura culta i la literatura popular, les rondalles. El fet que ell hagi tingut el gust d'anar a preguntar les rondalles. Diu que eren rondalles en la pell i l'os. Historietes, això era una volta que hi havia un rei que tenia tres fills i ell agarra i posa nom al rei, posa nom al castell, descriu el paisatge, inventa no. Ell situa, ubica cada una d'aquestes coses en un lloc determinat i la descriu amb una minuciositat extraordinària. Jo crec que això va ser un bon camp d'entrenament i crec que va ser
la base del novel·lista, del gran novel·lista que és. Però, en fi, si vols parlem d'altres coses, perquè... Volies tocar-les. Bueno, jo sí que volia una cosa només, vull dir que, si es fixeu, els grans escriptors, és molt difícil que una persona arribi a ser universal si no té unes arrels molt ben enfonsades en un territori determinat, en un paisatge, etc. Això ho veiem, jo crec que en valor molt, tot el seu llenguatge, la riquesa de vocabulari, el món de ficció que ell crea, és perquè ell es sent d'una terra, d'un poble, ha viscut una vila, una ciutat, un territori, l'ha fet seu, i això li ha donat l'empenta, la força, per a després poder projectar una obra que esdevé universal. Si tu agarres l'Ulisses de James Joyce, doncs l'Ulisses de James Joyce és una cosa local d'una ciutat, un passeig per les carrers. O qualsevol obra, com més universal és, darrere la busquem i sempre hi ha una qüestió local. Només tenint les arrels ben enfonsades en la terra pots donar fruits realment bons. No? En aquest sentit, això és important. Jo crec que Enric Valor ha estat molt arrelat en la seva infància al seu poble i que això li ha determinat després tota la seva obra. Això també té les seves condicions. És particularment dolorós, penso jo, que deu ser particularment dolorós per a una persona com és Enric Valor, a l'edat que té i a la situació en la que està precisament, que aquest amor del seu poble, que es pot transformar en tota la seva obra, i aquesta projecció que deixa univers literari ha fet universal. Però també ciutats que tenen 3 milions d'habitants, 4 milions d'habitants, i no estan literalitzades, no són un món màgic, un món mític. Això és un bé de Déu. Hi ha ciutats que tenen la sort de que tenen un patriota, una persona excel·lent, extraordinària, que a partir d'aquest territori fa un mite, fa un univers literari. I hi ha pobles que ho tenen, uns pocs, la majoria no ho tenen. Vosaltres ho teniu perquè ho ha fet Enric Valor. Passaran 100 anys, passaran 200 anys, no se'n recordarà ningú de nosaltres, i Cassana serà Cassana. Però això és important, del meu punt de vista, perquè això significa que ell ha xuclat, com dius tu, de la llengua popular, del seu record d'infantesa, del seu món tan petit, i l'ha convertit en una cosa que té interès universal i que atravessa el temps. No? I això són els grans escriptors. I això és una de les coses que penso jo més de valorar en aquests moments, en el context que estem així, que estem parlant de sobrevalor. Però un moment, el fil d'això. Jo vull que ficar una falca perquè estem lloant a Valor i així... No, és que ara no anava, ara anava a plantejar un problema, jo, si em deixis. El problema és el següent. Carles ha parlat de Dublín, de James Joyce, i podem parlar d'Arenys de Mar, podem parlar d'Andratx, podem parlar de molts llocs que sí que tenen un escriptor. Però jo voldria parlar d'un cas concret, que és el de Saumur, que és una ciutat francesa, que va literaturitzar Balzac. Balzac descriu Saumur i parla, descriu la ciutat. I la veritat és que, clar, això per als escriptors realistes, descriure la seva ciutat, sempre té un inconvenient, té inconvenients. Inconvenients, grans avantatges, efectivament. Vull dir, Saumur sempre serà una ciutat que ha passat a la història de la literatura, com Dublín, etc etc. Però què passa? A voltes, els escriptors realistes, com és el cas de Valor, quan descriuen aquesta ciutat, no fan una lloança de la ciutat, una lloança desmesurada de la ciutat, sinó que treuen també virtuts i defectes. Què passa? Jo m'imagino que quan Balzac comença a parlar de la família dels Grandet i diu que bé, que es van aprofitar, per exemple, de la secularització dels béns de l'Església i es van fer rics a base d'aquells tripijocs i d'un cert tràfic d'influències de l'època i que, en fi, tot allò va suposar uns canvis en l'economia i tot això, jo m'imagino que alguns dels seus conciutadans degueren enfadar-se molt, perquè, clar, estava traient les seues vergonyes. Però ben mirat, això és l'inconvenient, aquest és el problema. M'imagino que, clar, hi ha gent molesta perquè un escriptor diu coses que segurament hauria d'haver callat perquè resulta que això afecta el vell. Però, efectivament, avui en dia, tots aquells que podien haver-se enfadat amb Balzac, no, ja els ha passat, segur que ja els ha passat. I els que puguen enfadar-se amb el senyor Valor, també es passarà, perquè això passa, vull dir que passa amb el temps i passem tots, però les obres escrites, el testimoni d'això, això queda per a sempre. I vaig a dir una cosa, jo la primera volta que vaig vindre a Castalla va ser amb motiu precisament del simposi, una reunió prèvia, i era desembre, Eugenier, no? No? Per ara, és igual. El fet cert és que vaig arribar
I vam pegar una volta pel poble, tu us vas acompanyar, i hi havia un enterrament, per casualitat, i tocaven les campanes. I jo ràpidament vaig pensar, el mes d'agost va afectar la vila ampla, callada i ensopida, em vaig esborronar. La veritat, no havia vingut mai a Castalla, no havia estat mai, però em vaig trobar ràpidament que les paraules d'aquella novel·la em van ressonar al cap d'una manera impressionant, i per a mi això no, i això no ho podré esborrar mai. No estic fent una lloança, no estic fent res, estic dient simplement l'experiència meua com a lector de valor, que no sé res de Castalla, que vinc a Castalla quasi amb una devoció, jo diria religiosa, o vinc devociosament a Castalla, precisament a conèixer els llocs que s'ambienten a les novel·les que he llegit amb molt de plaer, i arriba així i em troba un impacte com aquell que de colp em torna a la primera pàgina d'aquella novel·la. La veritat és que ho sent molt, però no podeu entendre aquesta sensació personal d'un foraster. No sé si m'enteneu ara. Bé, jo volia ficar la falca abans perquè havíeu comentat allò que Valor parla molt d'allò que li és propi, no? Sí. I bé, quan abans insinuar que parles de narrativa, jo que sé, m'agradaria també parlar un poquitiu de recels que desperta Valor dintre dels que sabeu tant, des de Sabús del País. Tu massa saps que Valor no ha estat sempre reconegut ni està encara. Uh-huh. Valor ha tingut molt mala sort. Literàriament no és una autora així de prestigi. Valor ha tingut molt mala sort. En primer lloc, Valor ha tocat totes les editorials que han fet fallida, i no per culpa de Valor. Ni per culpa de les seues obres, sinó perquè hi ha hagut diversos problemes que pertanyen al món empresarial, al món editorial. Per exemple, publica Sense la Terra Promesa a Fernando, a Prometeo. Prometeo. A Prometeo. I Prometeo desapareix, i aquella novel·la era introbable. Era introbable. Si no l'havies comprada en el moment que va eixir, al cap d'uns quants anys no la podies trobar. I repetís que és una novel·la, per a mi, impressionant. Publica Temps de Batuda a Fernando Torres. És mort Fernando Torres i s'acaba la distribució de la novel·la. Publica L'ambició de l'Eix a Gregal, i ja sabeu com va acabar la història de Gregal. Vull dir que ha tingut, ara té sort, amb Tàndem, que li ha fet una edició magnífica de la majoria de les seves obres, les rondalles també, vull dir, tot allò també havia desaparegut, ara publica a Tàndem i afortunadament té sort. Per tant, és un autor que ha tingut mala sort en el món editorial. Ha tingut mala sort perquè ha nascut en un país que no és normal. Si mirem, això ho diu Vicent Escrivà, que és, això sí que és un dels sabuts que sap molt d'Enric Valor, Vicent Escrivà diu que, per exemple, a Catalunya, des del final, la segona meitat del segle XIX, des de Narcís Oller, passant per tota la novel·la modernista, Víctor Català, Bertrana, etc., hi ha una nòmina extensíssima d'excel·lents novel·listes a Catalunya que són capaços de fer tot un corpus novel·lístic i reemprendre la tradició de la novel·la que havien perdut des del Tirant-lo Blanc. Vull dir que això a Catalunya ho fan una sèrie d'autors. Així podem, i de fet els autors que hi ha a la primera meitat del segle, els novel·listes, els pocs que s'atreveixin a fer alguna cosa de novel·la, diguem encara, i ulls al País Valencià, sabem que sí que estaven influïts per tota aquesta nòmina que diem. Però realment un novel·lista que parle extensament del País Valencià no l'havíem tingut fins a Enric Valor. És a dir, en conclusió, que Enric Valor ve a omplir un buit de 50, 60, 70 anys de la novel·lística al País Valencià que no s'havien omplit. Què passa? A banda d'això, resulta que Valor comença a publicar, que Sense la Terra Promesa és dels anys 80, de l'any 80, si no parla de memòria, L'ambició de l'Eix havia tingut una història de 10 anys que per culpa de la censura no s'havia pogut publicar. Tot això són dades conegudes, i el fet cert és que Valor ve a publicar precisament coincidint amb una generació més jove, que és la generació dels 70. Que són, en primer lloc, escriptors molt més jovens, que són d'una escola completament diferent,
que possiblement per la joventut que tenen, tenen l'arrogància de plantejar que això és una cosa passada, ha passat de moda i que no interessa. I no s'ho acaben d'estudiar, s'ho han estudiat més tard. És a dir, que Valor és un escriptor anacrònic, jo dic jo, però que feia falta, que feia falta. I precisament per això, possiblement, no ha tingut el... Jo crec que el respecte sí que el té, el respecte, el gran respecte, cada volta en té més per part de tot el món. No va tindre l'èxit de crítica que hauria d'haver tingut. Ja dic, perquè resulta que els llibres no es van difondre adequadament, per culpa de les editorials, no d'Enric Valor. Perquè resulta que va tindre la mala sort de no poder publicar quan li pertocava per edat. Cosa que... Perquè, a més, estava fent rondalles, estava donant cursos, estava treballant i guanyant-se la vida, estava fent una sèrie de coses que eren necessàries i que no va poder, per tant, atendre la seva obra literària. L'atén quan pot i l'atén molt bé i fa el que ha de fer. I, clar, això a voltes no es comprèn bé. Jo crec que ara, amb els premis que ha tingut, els reconeixements que ha tingut, homenatges, etcètera, etcètera, ara comença a entendre's l'obra de Valor. Però jo voldria en això afegir una nota d'un escriptor diferent de Valor, però que en això també té raó i ho podem aplicar a Valor. García Márquez, li van preguntar una volta, vostè pensa que els seus lectors entenen la seva obra? Quan diu que entenen la seva obra, ho agarrem en un sentit ampli. I García Márquez va dir, l'escriptor deu escriure... Bueno, hi ha dues possibilitats. Escriure l'obra que entendran els lectors, en la qual cosa sempre estàs treballant per als lectors, o escriure l'obra que tu vols fer i els lectors ja l'entendran quan siga hora. Jo crec que d'alguna manera Valor, fent una obra que, si volem catalogar-la, és una novel·la realista, etc., passada de moda, fent això, ha sigut fidel a les seves conviccions narratives i ens ha dit, bé, així teniu això i ja ho entendreu quan sigueu capaços. Crec que és un acte de valentia també de l'escriptor. I en aquest sentit comença a veure's ara la llum en aquest sentit, com passava també les rondalles, no vull capitalitzar massa el discurs, però les rondalles també, quan ell va publicar les rondalles, el criticaven perquè no havia sigut fidel al que és l'escola de la rondallística de transcriure literalment tot això. No, ell va fer literatura i li deia, home, això no, que això no es fa. Molt bé, després s'ha demostrat que efectivament feia falta aquestes rondalles d'aquesta manera a aquest país. Per tant, jo encara espere, està arribant, però encara espere l'hora de Valor. Bé, Carles, a veure, aplica. No, és que continuant en el plantejament que li he fet a Tomàs, jo m'agradaria lligar-lo també en allò que passa en aquest país, el divorci que hi ha entre el que són les persones de més nom i després la realitat que ens envolta, no? Pensa en Valor i pensa, per exemple, Valor tan reconegut, tan de premi últimament, però Valor marginat absolutament, no de la universitat, sí, no, però sí, per exemple, del Consell Valencià de Cultura. I manant uns i manant altres. Sí. Jo crec que Valor té una talla, la talla que té i la que anirà veient-se com passa el temps, que els que no se la reconeixen són els que al final estan tirant-se pedres a la seva pròpia teulada. No reconeixes li mèrits a Valor significa demostrar quina talla cultural tens tu mateix. Simplement, el nostre país té coses molt bones, però també té molts defectes. I un dels defectes més grans que tenim és que no sabem reconèixer els nostres escriptors, els nostres valors. En Fuster va passar el mateix, a principis dels 60, quan va traure el País Valencià, el llibre del País Valencià, respecte al país, com volien que parlaren de la barraqueta i de lo bo que era això, i que això era el paradís, que Adán i Eva van viure així, que això és tot meravellós, i ell explicava el país com era. I no tenia por en criticar-lo, perquè una societat madura sap que són els defectes, qui és no, i sap assimilar les coses, i sap veure que la projecció, el valor que té de dir les coses com són, i autocriticar-se quan hi ha que criticar-se, i mostrar... No, això no són capaços. I es va armar el xou que es va armar en Joan Fuster a partir del País Valencià, i tota la decisió que vindrà després, i el Xavier Casp, i les enveges particulars, etc. Tenim un país que és un país lamentable en aquest cas. No? Pues, algo d'això també ha passat en Enric Valor i també ha passat en totes aquelles persones que s'han dedicat. Així tenim que la nostra burgesia, la nostra gent poderosa, així, està volcada al castellà. El valencià li molesta. Que hi hagi gent que se la prenga en sèrio li molesta encara més.
que no pots reconèixer que en això que ells van abandonar en el seu dia perquè trobaven que era un pes mort que portaven a l'esquena i que per això no podien ser com els de Burgos. Ara n'hi ha altres que ho volen altir i pujar. Aquestes persones han tingut que viure en unes condicions de la postguerra en les que treballar pel valencià significava tirar encara els que ho havien d'haver fet, que no ho feien. I que es pensaven que això només servia per posar cartelles de falla i pedir quatre xistets i no sé quant, o sigui, ja està. I per tant, això era una cosa que feia mal, que els ferien el seu autoodi, i aquestes persones, totes en general, no només en Rivaló, ho han tingut mal. Ho han tingut mal en quant que no han pogut projectar la seva obra, en quant que no han tingut no han pogut arribar al seu poble, no han estat en els mitjans de comunicació, han tingut que fer una feina de titans i desperdigada, com hem vist abans, etc. I han tingut que treure a deshora les seues coses i han estat valorats finalment tard i moltes vegades abans. Enric Valor va ser abans Premi d'Honor de les Lletres Catalanes que Premi d'Honor de les Lletres Valencianes. I això és un honor per Enric Valor i un deshonor per els valencians. Però seguim vivint d'aquesta manera. El país nostre és un país malalt com el tenim i discutim els exensalles com el discutim i fem el ridícul com el fem precisament per aquestes coses. Igual que fem el ridícul dient que el Sabater aquell és el que digui si el valencià és català o si l'altre no sé què i d'altres històries, doncs el mateix ridícul fem quan li neguem el pa i la sal a un escriptor que és una figura senyera de les lletres al País Valencià, no només en valencià, sinó també en castellà. Bueno, i així no. Tampoc la cosa és així, no? Sí, sí, és així, conforme t'ho dic. És així, conforme t'ho dic. Hi ha sectors del país que sí que reaccionen d'una manera normal. De si el País Valencià? De la generació d'ell, qui en valora? No sé. Ara, jo sí que el valore, tu sí que el valores. Jo em referís a una valoració social del poble. No, però per exemple, no. ell mateix és un exemple de com en este país nostre es pot arribar a ser allò que fa vergonya avui en dia dir, de sentir-te català parlant, no? Mm. Sentir-te part d'aquesta cultura tan àmplia, no? N'és un exemple clar, no? Per a mi és un dels principals exemples. Hauríem d'estar orgullosos d'ell tots, n'estem uns quants. Hauríem d'estar orgullós tot el poble valencià. L'Enric Valor, el Sant Fuster, el Sant Jaguarmer. El Sant Fuster i el Sant Jaguarmer es van posar bombes a les cases. Bombes. L'Enric Valor no sé si n'han posat alguna. Vull dir que vivim en un país malalt. I si no entenem que vivim en un país malalt i aquestes persones han tingut que fer una tasca que en un altre lloc és la d'un intel·lectual lletraferit que en sa casa i escriu perquè escriu bé i fa llibre i ja està, i si no, així creure-te la teua llengua, assentar-te i escriure és un acte d'heroïcitat i ho era més en l'època d'Enric Valor, però no s'entén res del que està passant o del que ha passat. I encara estem així en part. Hem avançat molt, hem millorat moltes coses, però encara estem així en part. Hi ha molta gent que no se sent content de ser valencià, que no pensa que ser valencià siga res diferent ni valuós, que pensa que intentar promocionar la seva llengua o dignificar-la, això és una pèrdua de temps i, a més, inclús és una traïció a una cosa superior que hi ha que ser, per a la qual hi ha que llevar-se el valencià de damunt. I com això existeix en el nostre país, pues la gent que actua conseqüentment respecte a la seva cultura, el fet nacional, pues té enemics. A veure, l'any 49, Carles Salvador li va donar l'alternativa, diguem, en termes toreros a Valor, el Rapenat li va dir, diu, quan la primera volta que Valor va donar classe al Rapenat va ser un curs de valencià oral, li va dir, dona vostè qui ja coneix prou bé la llengua i la pronuncia bé. Això de l'alternativa em planteja a mi ara quina és l'alternativa a Valor en este país? A nivell de novel·listes, de narradors, a nivell de gramàtics, cap on anem? Com ho veu això? Home, Valor ha de ser superat per a que el país siga sa i progressi. Lo important en una literatura és eixa unió de tradició i de modernitat, eixe relleu de generacions que una literatura normal té i que nosaltres no podem tindre. El millor que li pot passar a Enric Valor és que els llibres de gramàtica que ha fet siguin superats per altres en una formació més sòlida perquè han pogut anar a la universitat, han pogut estudiar amb més profunditat les coses i han pogut treballar. Sempre serà sobre la base del que ell ha fet. I sobre la base del que ell fa s'han de fer coses que el superen a ell mateix, com passa en totes les cultures del món. En aquest sentit jo penso que, no sé, de dir, com ja tenim l'Enric Valor, això és la Bíblia, ja no fa falta res més.
difícilment aniríem a cap lloc si no n'hi ha un avanç a partir de les aportacions que cadascú fa. Enric Valor, igual que Carles Salvador, igual que els gramàtics de la seva època, doncs van fer la teoria de la llengua en base a com estaven els estudis lingüístics en aquell temps, la seva pròpia formació, el temps que tenien i les possibilitats. I en aquest sentit, la gramàtica de Carles Salvador, o la flexió verbal d'Enric Valor, o la gramàtica, són figures, són fites essencials. I a partir d'ahir s'han de fer coses. Llavors, jo penso que avui en dia nosaltres tenim un corpus d'estudis de la llengua i de treballs que superen el que en aquell temps hi havia, però s'han pogut fer perquè estava abans el treball d'aquestes persones. Jo crec que la gent que avui treballa, els lingüistes, els professors d'universitat, la gent que avui està treballant i està fent les aportacions més importants d'estudi de la llengua i d'avanços, són els que més valoren precisament la tasca que va fer Enric Valor o que van fer aquelles persones en el seu temps. En aquest sentit, jo penso que no hi ha que posar en contrari, sinó que són complementaris. Això és el que hauria de ser. Este país no ha tingut mai tres generacions seguides de normalitat cultural i de treball per la llengua. Sempre hem tingut una situació en la que la llengua no ha pogut eixir al carrer, o se'ns ha tombat, o ha hagut dificultats per a poder inclús escriure qualsevol cosa digna, etc. I necessitem un temps, necessitem que això vagi acumulant. Però aquestes persones són les que en els temps més difícils van posar les pedres més difícils de posar. Sí, per exemple, Carles diu, van posar les pedres que calia posar. Jo crec que una de les pedres importants, evidentment, és Pompeu Fabra. Hem de parlar dels fonaments, perquè si no parlem dels fonaments caurà la casa. Una de les pedres és Pompeu Fabra. Què va fer Pompeu Fabra? Pompeu Fabra podia haver fet una gramàtica del barceloní i des de Tortosa, allà dalt, a Perpinyà o, si voleu, més amunt, o a Montpeller, l'haurien acceptada tranquil·lament. Però no, què fa Pompeu Fabra? Pompeu Fabra busca refugi en els valencians, que per cert, i especialment Llorente, que ja parlava en castellà a casa, no li va fer cas, busca refugi en els valencians per a fer una llengua àmplia, flexible, oberta i moderna. I després Fabra diu, jo he fet unes crosses per a que el català vagi per on hagi d'anar. Vol dir, jo he posat les bases per a que aquesta llengua siga com jo he pensat que ha de ser. Més tard, els valencians, quan ens apuntem al carro, Valor mateix conta que Josep Maria Casacuberta, que era un dels grans erudits de la postguerra i tot això, li deia a Valor, no ens imiten vostès, vostès no ens imiten, no imiten els catalans, vostès busquen el seu llenguatge, busquen el seu lèxic, les seues expressions, busquen en el seu món valencià, això també ho deia Fabra, estudieu el vostre valencià i al final ens trobarem tots junts. Casacuberta també li ho deia Valor. I Valor ha fet això. Valor no ha imitat, no ha imitat els catalans. Valor ha creat un model de llengua que mai més ben dit, és un model. Quin és el futur? Jo crec que el futur poden ser dos futurs. Poden ser dos futurs, sí. Un és el futur que naix de l'estudi, que naix del rigor científic, que naix del treball ben fet. Si això va a Xina, continuarem en la línia de Valor, continuarem en la línia de Casacuberta, continuarem en la línia de Fabra. L'altra solució pot ser la solució política. I quan dic la solució política, m'estic referint, podria ser de dues classes. Una, que els polítics entengueren que el seu paper és fer política i que deixaren d'estar les coses científiques i que efectivament hi haguera un ens normatiu format pels millors lingüistes i escriptors d'este país i prou, sense distinció de partit, per consens, és a dir, bé, qui són els millors? En tenim 21 de bons, jo crec que 21 a aquest nivell és molt difícil. Vaja, em conformaria que bé, que diguin els 21 millors, molt bé, qui són? Eixos. De quin partit són? És igual, deixem-ho córrer. Són els millors escriptors, intel·lectuals, professors universitaris, investigadors, eixos. Si els polítics entenen això i deixen la llengua en mans dels tècnics, en mans dels científics i en mans dels que la saben usar, tenim també aquest mateix camí del rigor, de l'estudi, etc. Si els polítics no entenen això i volen posar-se a filòlegs, no a filòlegs, perquè ara ja no, sinó que volen ser ells els que diguin qui són els filòlegs, malament. Els filòlegs
els diu la universitat, els diuen els filòlegs. Els mateixos científics de la llengua són els qui han de dir qui són els bons. Si anem per aquest camí, també anem bé. Però si anem per un altre camí, no ho sé. Ara estem en un moment clau. O sigui, estem en un moment en què això pot anar molt bé o pot anar molt malament. Per tant, jo no tinc la bola de cristal, però sí que sé per on pot anar. Jo és que no puc estar, mire, de fer-vos la pregunta que tenia reservada per Emili Casanova. Emili és professor a la universitat i a ell no li pica, però sembla ser que aquesta setmana, precisament, parlant d'allò de la normalitat d'este país i del civisme, els nostres polítics, ja ho sabreu, no? han aprovat una proposició no de llei per la qual els professors que tenim desviacionisme polític van a controlar-nos, perquè no puguem parlar a ensenyar-los a classes si cosa allò del País Valenciano ni de parlar de llengua catalana. Jo volia preguntar-li a Emili, jo dic, Emili, dimos que hem de fer a classe, als instituts, ensenyem-vos vosaltres. Com ho veu això? Jo ja sé el que tinc que fer el dilluns del meu centre, el professor de l'institut. La primera classe que passa diré, abans de començar vull dir-vos, País Valencià, llengua catalana, comencem. Això és el que vaig a fer el dilluns, a totes les classes que entren. Tomàs, aquest perquè, any... Jo crec perquè, que... Perquè anem a veure. Així el problema és el següent. Com arriba un a ser professor en institut de català, de valencià o de matemàtic? Primer que tot va a fer estudis. Primer va a escola, després va a l'institut i finalment va a la universitat, a una facultat. La facultat on s'ensenya això. I quan s'ho ha ensenyat, té un títol de llicenciat. I després presenta unes oposicions, que té els seus problemes, les oposicions tenen els seus defectes. Però les oposicions estan pensades de la següent manera. L'autonomia de l'ensenyament de la ciència respecte al vaivé de la política. Els mateixos professors que ja han demostrat la seva capacitat i estan ensenyant, per insaculació, per sorteig, formen un tribunal, com passaven els gremis, els fusters bons, a veure si l'oficial podia ser fuster, i examinen el llicenciat. Ells que tenen l'experiència, tenen la titulació i han passat per ell. I diuen, sí, este i este i este és millors. Entren en el cos i comencen a donar classe. I avui mal al PP, demà al PSOE, després demà al PC, però no cada volta que entren canvien tots els professors de l'escola, ara els meus. Ara com ha guanyat el PSOE? Tots del PSOE, doncs tots del PP, no, no, perquè la matemàtica és igual, mana, ho som al PP, i el castellà és igual, mana, ho som al PP, i l'anglès, i es busca la qualitat que donen les institucions acadèmiques i els mitjans per a mantindre que això se fan criteris d'independència respecte als veïns de la política i les veleitats del poder. Això era Xina. I després els centres tenen el control dels pares, els consells escolars, i es fan uns projectes curriculars on tota la comunitat educativa es guanya. I això es porta avant. I el director controla, i el cap d'estudis també, i l'administració té uns serveis, que són els inspectors i tal, que velen perquè hi hagi la qualitat i perquè es complisquen la normativa. I això serveix igual per al de ciències que per al de valencià. Què passa quan ara un va i diu, no, no, però és que ara anem a fiscalitzar els de valencià. Els de valencià, anem a fiscalitzar els de valencià. Que és que els de valencià s'han posat a l'estanquera, posat els de valencià. Llavors, què passa? Que és que fallen els mecanismes habituals de funcionament en un centre? És que ens hem de saltar l'autonomia educativa i el funcionament democràtic per a tu imposar des de fora als científics i a la gent que ha demostrat la seva capacitat el que tu vols que diguen? Això no va a passar mentre hi hagi democràcia, si no estiguem en Xile, del Xile Pinochet. Això no passarà, sí. Tino ben segur, i digues ben segur que no n'hi ha cap professor de valencià avui dia que estigui tremolant, estem tots ben tranquil·lets, ja poden votar ja. Però saps què passa? Que mentre estan dient que volen solucionar el tema, dia darrere de dia en el Parlament estan votant-se autèntiques aberracions científiques i atemptats contra la llibertat. I això sí que és preocupant. Com a valencians, com a ciutadans, com a altres, es hauria de preocupar. I això sí que em preocupa. No em preocupa com a professor, com a ensenyant, perquè crec que mentre hi hagi democràcia ningú va a poder tocar els meus drets, però sí que em preocupa com a que este país, si estiguera sa, això no ho volia. Tu t'imagines una acadèmia, la de França o la d'Anglaterra o la que sigui, que el Parlament votara quin han de ser els acadèmics o l'acadèmica de ciències, el científic, els biòlegs, els posa el partit, el Parlament, i que el president d'una diputació sigui president, que el millor és farmacèutic, sigui el president de l'acadèmia, de llengua. Això en quina llengua del món? Això, aquí se li pot ocórrer una cosa així. El problema que tenim així és aquest.
que dirà, ah, és un problema polític, mira, és un problema polític, ara com ho llevarem de damunt? Passem-ho als cultes, al Consell de Cultura, i després del Consell de Cultura resulta que no poden decidir res, perquè tenen que anar parlant amb els polítics i van escrivint-los i discutint-ho, i ells parlen en boca dels altres, i al final fan un paper que científicament no s'entén, i políticament pot ser un pacte, però científicament no s'entén el candidat, però després al cap de la setmana el tornem a canviar, i ara dic que sí, i ara pacte, però demà no, i a mi em vas dir, tu em vas dir. Es juguen la llengua. Per a molta gent igual que es juguen la llengua que no, però per a la gent que se l'estima, li sap mal que es juguen la llengua. Tu saps qui salvarà la llengua o no la salvarà? És que no l'estime. El meu poble, sabent, tot el poble sap qui s'estima la llengua i qui no. Qui des de que té ús de raó ha parlat en la llengua, l'ha dignificat i ha lluitat per ella. I seguir lluitant, i sap qui està en contra. I així Castella també ho sap de tots els llocs. De què depèn el poble d'Indonèsia? Depèn dels que els creiem i dels que estem compromesos. I que de volta siguem més. I si som més, malament. I si som més, millor. I després, si posen una miqueta de sentit comú els polítics, que també a voltes tenen sentit comú, doncs tot anirà millor. La normativa, la llei, que jo sóc un partit partidari de que el valencià es promocione, faré una llei per promocionar-lo. Que jo estic en contra, faré una llei per a carregar-me'l. Però el que no puc fer és una llei per a dir què és el valencià. Per a dir què és el valencià són els científics i els lingüistes. Valencians, catalans i xinesos, els que han de dir el que és el valencià o el que no és, en base a criteris científics. I si no tenim clar això, com passa en la matemàtica, en la biologia o en el castellà, si es pensem que el valencià és una cosa diferent, que la poden decidir els que no l'entenen, ja anem malament. Jo penso que això no hi ha ningú en dos dits de front que ho pensi. El que passa és que moltes voltes, com el valencià, per aquí el valencià no li importa, o el tinga com una moneda de canvi o com una arma per a treure vots o per a perdre'n, doncs pot fer el que vulgui la llengua, però els que realment ens acostem a ella amb criteris científics i en amor i en estima, això no ho podem fer. Aquest és el problema que tenim. És el mateix que tenim des de fa temps. L'hem de solucionar els que tots els dies el parlem, intentem parlar-lo millor. No és cosa d'ara, no? No. Això porta 300 o 400 anys ja. Sí, des del 1714 i inclús abans. Bé, si vols... Per això estem com estem. Ja per tancar-ho... aquesta roda de xarra que teniu, vaig preguntar-vos què us ha semblat la polèmica que ha suscitat, diguem, el fet que estigueu a tots així, el tema de l'Institut de Castella, l'Institut de Secundària Enric Valor, que canvia el nom, l'actuació dels polítics locals, l'actuació dels polítics de la Generalitat al respecte i la... Vegeu a veure, a mi em pareix... i després pues, deixem un torn obert perquè puguem... A mi em pareix lamentable. Lamentable perquè, clar, primer, per la informació que jo tinc, sembla que el Consell Escolar Municipal aquell no reunia les condicions que venien d'un Consell Escolar Municipal. Em pareix també una decisió arbitrària del conseller de revocar un nom. Em pareix que això és antidemocràtic perquè resulta que el Consell Escolar de l'Institut, segons la informació que jo tinc, que havia aprovat una proposta, i si un conseller és un demòcrata i si un alcalde és un demòcrata, el que ha de fer és donar pas a aquella petició democràtica que s'havia fet. Això és el que em pareix. Per l'altre costat també, que passi això precisament amb el nom d'una persona insigne del poble, em pareix encara més lamentable. Més lamentable per la persona i més lamentable perquè crec que són coses que no, de les quals no es pot presumir. Em pareix. Després em podeu dir el que vulgueu, però jo pense això i he vingut a defensar-ho i lamente aquest incident profundament. Mireu si el lamente, que jo treballo a l'Institut de Pego. De Pego, a Pego també sabeu que hi ha les seues coses. Però, en fi, el claustre de l'Institut de Pego i el Consell Escolar de l'Institut de Pego hem proposat al Consell Escolar Municipal, encara no s'ha celebrat, que l'Institut de Pego es diga Enric Valor, precisament en solidaritat amb l'Institut de Castanya. Esperem que aquesta votació isca a favor que l'Institut de Pego es diga també, perquè esperem que el de Castella també, es diga Enric Valor. Esperem que siga així i que el Consell Escolar Municipal es diga Enric Valor. Isca la votació a favor que siga Enric Valor. I esperem que el conseller Camps entre en raó. I d'esta manera ajudar-vos un poc, perquè de veritat, jo si el meu poble tinguera un escriptor d'esta talla, jo no ho dubtaria ni un moment.
Podríem posar-li un nom, si voleu, més neutre. Podríem posar-li el nom d'alguna d'aquestes serres d'ací, podríem posar-li una cosa més neutra. Bé, això podria ser. Però pense que l'homenatge a les persones que han fet coses pel poble, pel país, per la llengua, etc., s'ha de fer com a homenatge a un científic o a una persona que hagi tingut alguna cosa. D'alguna manera, totes aquestes persones, crec jo, que treballen amb aquesta insistència per coses que no són pròpies, sinó que són de tots, jo penso que la forma de pagar-los-ho com a ciutadans és reconeixent-los aquestes coses que han fet. Per tant, no sé si m'estenc massa, no sé si era una... Oh. Deixa estar. Sí, bueno, jo coincidís plenament en el que diu Tomàs. Mireu, a mi, jo crec que Enric Valor no va ser més ni menys perquè l'Institut de Castalla porta el nom o no el porta. I perquè, i pel fet de que algú vulgui que no hagi nascut així, ha nascut així. I per fer que algú volguera que no hagi parlat mai d'ací, doncs la seva obra està arrelada ací i este poble anirà lligat culturalment cara al futur a l'obra d'Enric Valor. Ho vulga o no ho vulga, qui vulga. Això és un problema que no el podran canviar ni des de la conselleria ni de cap de lloc. A mi el que em preocupa és la democràcia, el funcionament dels instituts i de l'educació, formalment, és una estructura democràtica, on els consells escolars i els consells municipals decideixen. Que el poble de Castalla majoritàriament, jo no ho sé, no es reconeix en Enric Valor, és el problema del poble de Castanya. I vota que no, i no se li posa perfectament. És una decisió democràtica, això ho perden des del meu punt de vista i això ho guanyen del punt de vista d'ells. El que de cap de manera es pot tolerar és que un consell escolar, en la representació que toca, elegida com toca, decidisca una cosa i després se'n convoca un altre on falten el quòrum, o es canvia el que no toque, o havent-te votat des de València canvia, no posa. Les ingerències polítiques en la voluntat democràtica expressada segons llei toca per les institucions que toquen, això és inacceptable. Si això ha passat així, perquè jo no sé, si això ha passat així, si ara mateix reunint un consell escolar constituït com toca, votat per els pares, per els xiquets i per els alumnes, diuen volem Enric Valor, i després un consell municipal diu volem Enric Valor, no hi ha cacic, no hi ha ministre, no hi ha ningú que deu de revocar això. I qui estigui revocant-ho no està en contra d'Enric Valor, que qualsevol podem estar a favor o en contra, això és opinable, està en contra de la democràcia. I això és el més greu. Està viciant els processos i està inmiscuint-se en el que són atribucions d'altres. Si això ha passat, jo crec que tots, la gent de Castalla, heu de protestar i heu de reconduir-ho. Si no ha passat, si és que majoritàriament este poble no es reconeix en l'obra d'Enric Valor, és el seu problema i és la seva opció. Jo la respectaria exactament igual. Ho faran en Pego i ho faran en molts pobles. I jo estic segur que de 600, i de 200, i de 300, Enric Valor tindrà la valoració que es mereixca segons la qualitat de la seva obra. No podrem mai, els de Pego ni els de Pedreguer, atribuir-nos el que... El món d'Enric Valor és el nostre, com ho podrà atribuir el de Castalla qui vulgui. Això és una cosa individual de cada un, el gust per llegir, el gust per reconèixer una obra i una acció, etc. Això és la vostra opció, vosaltres sou els que l'heu de decidir. Però que no la decidisca ningú antidemocràticament per vosaltres, això és el que no hauríeu de permetre mai en la vida. Es comença per ahir i no se sap on s'acaba. Bé, jo crec que hem tocat prou palos perquè... perquè puguem parlar dels mateixos per des del vostre punt de vista, si voleu, no sé, pregunteu-los alguna cosa, animeu-vos un poc, Paco. Ui, quines cares, no? Fa encara d'estorats, és algú? Vos hem estorat? Vosaltres que tenim aquest parlar així apassionat, però no us ho penseu. Bueno, no, en realitat és que, clar, veníem a parlar de consideracions al voltant de l'obra, al voltant de la persona i de l'obra d'Enric Valor, però no, no de l'obra en si, perquè, clar, ja, com jo he dit, ja vam fer el simposi i tot això, jo pensava que ací a Castalla ja ho havíem dit. Jo penso que en això Valor diu una cosa, diu, no, només es pot escriure d'allò que es coneix. I què coneix Valor? Valor coneix, per a mi, la importància de la formació personal gràcies a l'estudi. Per exemple, llegir la idea de l'emigrant és això, precisament, és aquella persona que se'n va a l'Argentina i passa de tot, però envia els diners a casa perquè el seu fill pugui estudiar. No? Eixa idea, per exemple, és una de les que, per a mi, és important en l'obra de Valor.
Després, una altra cosa que coneix Valor és la força de la muntanya. Una altra cosa que no sé, si mirem l'ambició de l'Eix, es diu que si el sensor aquell, que es va mirar aquelles dues línies d'aquella volta que estan allà als pins, l'Aleix i Dona Pauleta, no va entendre res de l'obra, perquè realment allò és d'un lirisme i d'una... és un retrat tan fidel i tan bonic de la serra. Clar, és que el sensor aquell jo no sé qui era, però la veritat és que no va entendre l'obra. Després, per exemple, totes les tensions i els canvis socials de les comarques meridionals del País Valencià, per exemple, el primer terç de segle, això és sense la Terra Promesa. No ho sé, la radiografia més contundent, és contundent, clara, exhaustiva d'aquestes comarques, és esta novel·la. Hi ha totes les capes socials. Jo mateix al simposi vaig parlar precisament d'això. Em vaig fer un inventari dels 136, i no són 136, són 137, perquè després em vaig adonar que me n'havia deixat un, 137 personatges que ixen a Sense la Terra Promesa. Clar, així està retratat. Jo no dic, no sé qui, no sé com, no? ni els personatges com s'han creat, no? Però el que sí que conec és els personatges. I que jo, anant per qualsevol poble, dic, mira, aquell és un Rabassa. I aquell és una Alsina. Sí, i aquelles són les Castellvilles. Pues sí, vull dir, jo veig, en aquesta radiografia, veig els personatges que crea Valor, que són d'on siguen, ambientats, això sí, al carrer Major, això és evident, vull dir, les cases i les descripcions i l'església i tot això és d'ací. Ara, aquestes persones són d'ací i són d'allà, en aquest sentit que pot ser que hagin nascut ací, són universals, com apuntava Carles. Jo crec que Sense la Terra Promesa és això, són personatges molt representatius. El Front Popular, el cop d'estat de Franco, la socialització, i ahir hi ha una altra cosa, la tècnica de Valor, perquè quan llegim Temps de Batuda, ens donem compte que primer hi ha un microcosmos que és el Mas del Musall. Jo vaig tindre gust d'anar a veure allò, a veure Planícies. El Mas del Musall. Allò és com si diguérem un paradís de la muntanya on arriben totes les tensions de tot un món convuls que hi ha per baix, no? Hi ha Cassana. Hi ha tres o quatre nivells, diria jo, d'espai. Per un costat, allò que dirien els clàssics, el locus amoenus, el lloc on hi ha les converses, on hi ha lloc a l'amor idealitzat, on hi ha tota aquella cosa, no? Després hi ha el poble. El poble amb totes les seues tensions, que apareix més difuminat. Més difuminat encara són aquelles visites a València. I absolutament difuminat el front. Clar, això és d'una tècnica narrativa, com, això ho ha estudiat molt bé Vicent Escrivà, com per exemple, el saber, el coneixement dels fets va circulant i va anant d'una banda a l'altra i arriba tot a confluir al Mas de l'Almussall. De manera que allà, si ho veieu, hi ha totes les opinions. Tots els elements que entren en el conflicte del 36 i de la República i posterior, tots aquests elements tenen lloc en aquella tribuna que és el Mas de l'Almussall. Preciós. Jo li vaig dir a Valor, permeta'm que el felicite. Modestament per la tècnica que utilitza, sí, em va dir, home, això és la vellea, és haver escrit molt, haver pensat molt, i de veritat que tècnicament és perfecte. Però clar, quedava encara enllà de l'horitzó. Enllà de l'horitzó és, no sé, jo quan el llegia pensava, pedre, que fort és això, que gros, quin dolor, amb quina pena se'n va aquell home i embarca. Totes aquestes coses, jo crec que, home, no sé si hem d'aprofundir més en l'obra de Valor, però bueno, podem parlar de Valor. Jo crec que tot això és matèria més que suficient per dir que Valor ha omplit un buit narratiu impressionant. No ho sé, això a banda d'altres experiments, com l'experiment de Stolovich, o les narracions de la Foia de Castalla, o les rondalles, vull dir, tot això ve a ser com si diguérem allò que aguanta tot el corpus gran de l'obra de Valor. Ja he dit alguna cosa, si em fa falta més. És que... Sobre Valor, novel·lista, no de Valor, se'l coneix, i com a rondallaire se'l coneix prou, com a gramàtic també. No penses tu que la seva faena novel·lística és la que menys valora, o la que menys coneguda és la que menys has treballat, no? Sí. I no detectes això o no? Sí, i et diré una cosa. Quan per mi és la millor.
Et dic una cosa, saps què passa? Molt, el més important. Saps què passa en això? Que són novel·les grosses. I a voltes el públic tenim el criteri a l'hora de triar el llibre, que és el gruix, el preu... Que coincidit també amb l'edició, la mateixa de luxe, sí. Que per mi que ha barrat el pas a molta gent. Però hi ha una... Que no deixen novel·les no estiguin a la mà, a l'abast de la gent. Sí, una col·lecció de butxaca. Deuria d'estar, això. Jo penso que això és dificultat, que molta gent en plegue a lo millor de valor. Però passa una cosa, també. Això l'ha llegit molt perquè... Pues, perquè... Que és valor. I perquè és valor i perquè... Igual pensa, però jo tinc la impressió de que quan eixes tres novel·les d'este, la gent eixe... Les novel·les de valor no les coneix les rondalles, treballen molt de l'escola i tot això, la gramàtica i la flexió verbal famosa, però el que són les novel·les, toques, rasques i la gent no... Hi ha un fet en això, que és que... per exemple, tots els prejudicis de la crítica dels anys 70, dels anys 80, vaja, és que valor està passat de moda, és que això que fa és decimonònic, és que no sé què, i activava un filtre que, vaja, la gent no, molta gent no obria la primera pàgina de la novel·la de valor. I ahí està l'error, perquè si obres la primera pàgina de la novel·la de valor, ja no et deixes la novel·la de valor. El que falta és fer eixe pas. Crec que efectivament no s'ha llegit prou l'obra de valor. I no s'ha llegit perquè hi ha, com si diguem, uns filtres que dificulten això, obrir el llibre, simplement obrir el llibre. I la mala sort, perquè quan comences, qualsevol de les novel·les, qualsevol, tenen uns començaments que realment t'enganxen. Temps de batuda, per exemple, aquells dos, crec que són dos capítols al principi, que enllaça els fets de Sense la Terra Promesa amb el que serà el corpus de l'herència de Frederic Genovart i tot això. Contar aquells anys, amb aquella brevetat, tan ben contat, i la pena d'aquelles persones que abandonen el poble, i la vergonya que tenen, i tota la... I aquell home en la seva dignitat, realment està molt ben escrit, està molt ben contat, i falta això. Però clar, això depèn, com sempre, del màrqueting. Anem a parar ahir. El màrqueting depèn d'una edició que sigui a l'abast de molta gent, depèn de factors que ja no sé si els tenim a l'abast, i depèn també d'una cosa, de fer que qui puga diga valor és de tots, i anem a llegir-lo, ja no. Jo volia dir una cosa sobre això. Mireu, la literatura com l'art no és... Per exemple, a la ciència tenim el costum de dir avui les màquines o els cotxes són més bons que fa 10 anys i d'ací 20 anys serem més ràpid, conforme anem avançant en el futur es fan coses millors. La literatura o en l'art no passa això. El Quixot es va escriure fa 500 anys, o l'Ulisses d'Homer, i avui és insubstituïble. O sigui que pot haver obres mestres inigualables que s'han fet fa 3.000 anys, i ara no, perquè estiguem en l'any 2000, ho fem millor que en el 50. Bueno, però en el dia a dia, en el fragor de la batalla, hi ha modes, hi ha coses... Hem dit tots els problemes que he tingut, valor, de no publicar, de publicar malament, caro, introbable, de que quan publica ell, la moda o l'estil és reacció al realisme, tot ha anat sempre, però ell també ha sigut un home que no s'ha preocupat per l'èxit del dia a dia, sinó per fer una obra ben feta, i per això fa obres de llibres de 700 planes, perquè necessita 700 planes, i no diu de 120 perquè la gent se la llegirà en el tramvia, o només ara tractaré aquest tema perquè és més morbosa, però ell fa una obra en una projecció. I aquestes obres són les que queden, si a més les sap fer com fa ell. Jo crec que avui està molt més valorat, us desterrogle, no. L'obra de valor és molt coneguda per la gent que entén de literatura i cada vegada més valorada. A lo millor, d'ací 200 anys, es trien, al País Valencià, si es trien tres novel·les de les publicades en 60 anys, segur que, si no són les tres d'ell, tindrà majoria. Perquè hi ha moltes de les altres, no és que siguin millors ni pitjors, sinó que ahir n'hi ha un treball i n'hi ha una ambició. Però el problema... Per ahir jo no el veuria. Ell no escriu per a triomfar avui, sinó escriu per a dir unes coses en un llenguatge molt treballat, en un domini de la llengua i de la gramàtica, amb moltes lectures i fent una obra per al futur. Jo penso que això ho tenim ahir i cada volta es valorarà més. Cada vegada es valorarà més. Sí que seria interessant que hi haguera edicions barates per a que la gent ho pugui llegir i pugui connectar amb l'obra d'ell. Això sí que ho veig jo una necessitat. He tingut molt mala sort en quant a la edició. Dels textos, etc. Però avui jo crec que és un home que a nivell novel·lístic està valorat. Mira, una cosa interessant que veig jo en tota la novel·la, dit abans,
hi ha que estar molt arrelat per a ser universal, no? Per exemple, la novel·la de Ferrara, que són un conjunt de novel·les de Bassani. Bassani és un dels narradors italians del segle XX, és millor. No? Per una part agarra Ferrara, que és una ciutat, i te la dissecciona i crea un món, un univers, que és fictici però que es pot correlacionar, que pot haver nascut, és versemblant en aquella ciutat. I aquesta ciutat es converteix en un univers mític, com pot ser Trieste per Svevo o Ferrara per ell. I després agarra un moment històric de crisi, la Segona Guerra Mundial, la comunitat jueva, la persecució. I tu tens un món molt definit, un moment de trasbals que ja no és local, mundial. I agarrant aquest problema que és mundial, universal, i arrelant-lo en una societat molt local, fa una obra que qualsevol persona del món i d'ací 500 anys li agradarà, s'emocionarà i immortalitza una ciutat, immortalitza una època. Això vol dir fer un univers literari. Valor ha intentat això en Castalla i amb l'època de gran convulsió revolucionària de la Guerra Civil i anterior el canvi de tradició-modernitat, com per exemple Lampedusa, quan cau la situació de l'aristocràcia, quan comença el món modern, aquest món de canvi cap al capitalisme, de trencament de la societat tradicional i després de la Guerra Civil, és un món apassionant, que ja no és local, és un moment històric de dimensions extraordinàries. I es localitza en un lloc i a partir d'ahí crea un univers, crea un símbol i dona una novel·la d'unes dimensions que jo penso que llisga quan es llisga tindrà valor, no? Per tant, valor, ja ho he dit jo abans, he tingut que fer gramàtica, he tingut que fer això, allò, tal, el coneguem més per les coses de divulgació, el coneguem menys a lo millor per el que té més d'essencial i per el que perdurarà més, que per a mi és el seu treball narratiu i sobretot el que forma el cicle de Cassana. I això és la meva opinió. Què més? Si voleu. Què fer? Bé, jo crec que, si voleu que acabem ja, pensa que malgrat tot el senyor Valor a ser Castellà sigui estimat, tu te'n recordes bé del simposi que se li va fer i ell pues, va ser farà uns mesos a València i quan la Universitat de les Illes Balears li va otorgar el doctorat d'honoris causa va haver una amable confusió referida a un arbre. A les Illes volien tenir el costum quan posen un arbre quan fan un doctorat li posen un arbre allí a la universitat al campus i Valor es va confondre i es pensava que li regalaven un arbre a ell i que ella plantava on volia. Volia una carrasca passi per Castalla. Bé, si no voleu fer cap pregunta més, moltes gràcies per haver vingut. I ara... Un plaer. Molt bé, no s'ho para. Molt bé. Quina ha estat tota la polèmica de l'Institut?